roba que apretas un botó, te'n vas i quan tornes ja la trobes la roba neta. Això me feia molta, molta enveja. Jo deia, aquí no vindrà mai, això no, no podrà ser, però que bé. Una màquina que apretis un botó i que te renti la roba. Oh. I mira si va arribar, eh? De l'avi, el que el pare explicava, res més. L'avi se'n va anar a Puerto Rico, perquè com aquí hi va haver moltíssima gent, no es guanyava la vida i volia guanyar-se-la, i l'home se'n va anar a Puerto Rico i li va anar bé, això és el més important. No va perdre la maleta a l'estret, que és el que diuen aquí, quan un torna sense diners. Sé que tenia una dona i un fill, però després va venir aquí i es va casar. Es va casar amb una neboda, que era la meva àvia, perquè també es feia molt això de que la cosa quedés entre família, que no es perdés un duro. El meu pare ens portava amb una cofa de balca, tapats tots dos, i ens ficava sota la prova recient quasi nascuts. Teníem mesos. Després la meva mare, a peu, se'n anava a dalt a Begur a vendre o a Palafrugell, anava a vendre el peix. I el meu pare, pues, mira, va arribar a anar amb una fàbrica de suro. Se posaven pedres a les butxaques perquè el vent no se'ls endugués. Per la tramuntana, eh? Soc la mare del mar. Soc mare del més gran mirall. La tramuntana a l'hivern és terrible. I més després de la guerra. Llavors resulta que la mare ens posava un diari aquí al davant i un diari al darrere, i això privava que el vent et traspassés la roba i t'arribés a la pell. Quan ha de venir tramuntana, el primer que fa és venir un núvol esparracat, és a dir, com si fos un tallet de cotó esparracat. I això nosaltres en diem aires. Però, bueno, és un bon vent i és un vent que seca. Vull dir, és el dia que aprofites per fer la rentadora. Te don ganes de treballar, de fer... Jo, el dia que feia tremuntana, remenava tota la casa. I ens diuen això, que estem tocats a la tremuntana. Possiblement tinguem un airet estrany, que és aquest, de la tramuntana. Però has de ser fort, que ja saps que després de la tempesta ve la calma, sempre ve la calma. Jo sempre he dit que hem tingut la sort de veure la nostra generació, de veure acabar una guerra, de veure caure la dictadura, de veure arribar l'home a la lluna, de veure canvi de segle, que això no tothom ho ha pogut veure. No tothom pot dir que ho ha vist, eh? I ara ja no puc anar a l'altre barri content de veure totes aquestes coses, no? El mes d'agost ja faré 91, eh? Si arribo. Falten dos mesos. Fosca, sóc la mare de la immensitat, mare de la immensitat, mare de la Soc la mare del mar.
Sóc mare d'aigua i de sal.